L'objectiu d'aquesta pràctica és fer una saponificació. Una saponificació és una reacció química entre un líquid amb àcids grassos i una sal, el NaOH, conegut com hidròxid de sodi o sosa càustica. Nosaltres farem servir oli de cuina reutilitzat, que és un triacilglicèric, que en contacte amb l'hidròxid de sodi separa per una banda la glicerina i forma les molècules de sal. Per a fer la nostra saponificació utilitzarem 1 kg d'oli, 340 grams d'aigua destil·lada i 145 grams de sosa càustica. El procediment per fer un sabó és el primer mesurem el material a la balança i un vas de precipitats. Després fem la barreja de la sosa càustica amb l'aigua destil·lada utilitzant unes ulleres de protecció i uns guants. Ha d'arribar a uns 45 graus i mentrestant escalfem l'oli reciclat fins a arribar als 45 graus que mesurarem amb el termòmetre. La reacció de la sosa càustica amb l'aigua destil·lada produeix uns vapors que ho han de fer el millor ventilat en la protecció de les ulleres i els guants. Quan tinguem la sosa càustica i l'aigua i l'oli a una temperatura d'uns 45 graus, el barregem i amb un pal o amb una batidora el comencem a remenar fins que tingui una textura com la crema catalana. Un cop tenim la nostra barreja feta, ho traslladem a motlles que nosaltres hem fet amb brics de cartró i ho tapem amb draps per deixar-los reposar 24 hores i poder-los tallar. Després de deixar-los reposar 24 hores obtindríem un producte com aquest, en el qual podem fer formes, tallar-lo i fer decoració. Si el volem utilitzar per rentar la roba, ho hem de deixar reposar 40 dies perquè el procés de saponificació acabi de fer-se.